I ara, senyor Illa, vostès han de demostrar en fets que la convicció que diuen tenir en aquest canvi de model és real. No rebaixin les expectatives, perquè sense concrecions no hi ha acords possibles. Fa just dos dies, el govern espanyol filtrava la seva opinió posant en dubte la capacitat de la Generalitat de gestionar i recaptar tots els impostos. No posava pas en qüestió l'acord subscrit entre vostès i nosaltres. Qüestionava la capacitat tècnica de la Generalitat per fer-lo efectiu. Doncs bé, no s'amaguin a aquest tipus de raonaments. Si políticament és possible, tècnicament també ho és. I això només depèn de, vos, de vostès. Treballin amb la valentia política i l'ambició necessària perquè els catalans i les catalanes tinguin allò que és just. El finançament just, la sobirania fiscal, és una demanda històrica de catalanisme polític. Facin-se-la facin -se seva, sense complexos. Defensin-la amb contundència, aquí i a Madrid, sense por. I posin-se a treballar, president, i a concretar, sense demores, perquè el calendari corre a la contra del seu govern, president. Sense concrecions en finançament, i ja li avanço, no hi haurà ni tan sols converses sobre pressupostos, i vostè hi va dir que es volia fer. I tothom sap que les legislatures avancen amb concrecions i pressupostos, i que sense pressupostos, ja ho vam veure fa uns mesos, poc recorregut tenen les legislatures, aquí i a Madrid.